Soc Maria Trellis Villanueva, professora contractada doctora de l'àrea de Parasitologia de Farmàcia de la Universitat de València. Dins del mòdul 7, sobre diagnòstic etiològic i diagnòstic molecular de paràsits en aliments, en aquesta lliçó 7.4 vaig a fer-vos una introducció al diagnòstic molecular de paràsits en aliments. Com ja comentàrem a l'inici del mòdul, el diagnòstic de paràsits pot ser etiològic, immunològic, basat en la detecció d'anticossos o bé en la detecció d'antígens, i molecular, quan està destinat a la detecció d'àcids nucleics, fonamentalment de l'ADN del paràsit. El diagnòstic etiològic presenta una sèrie de problemes del tipus tècnic. Pot ser un diagnòstic lent i tediós i pot requerir de preparació adequada del personal o pot ser molt subjectiu. Per una altra banda, els problemes de tipus parasitològics que vindrien, per exemple, per la dificultat de distinció entre entamoeba histolítica i entamoeba dispar, impossible per mètodes tradicionals, la dificultat de detecció en el cas dels microsporidis, per exemple, que presenten unes espores d'un micron, també existeix la possibilitat de problemes relacionats amb les emissions discontínues de les formes de resistència dels paràsits. També un altre inconvenient seria els períodes prepatents, que poden ser molt llargs. Un altre inconvenient, que els paràsits es troben en teixits profunds, en el cas dels hostes intermediaris, i no hi hagi emissió de formes a l'exterior. I per últim, els casos de càrregues parasitàries molt baixes. Per altra banda, el diagnòstic immunològic, basat en la detecció d'anticossos, es tracta de valorar la resposta immunitària i la reacció antigen-anticòs. Els paràsits, com agents infestants, activen la resposta immunitària i provoquen la formació d'anticossos. Aquestes tècniques consisteixen en ficar en contacte una mostra problema. Generalment serà sèrum, però poden ser altres. En aquest sèrum es trobaran els anticossos i la ficarem en contacte amb una mostra de laboratori que presentarà l'antigen específic del paràsit. Si aquest sèrum té anticossos, la reacció i la prova donaran un resultat positiu. I si el sèrum no té anticossos, la reacció i la prova seran negatives. Però hem de recordar que les proves de detecció d'anticossos també poden donar problemes. Problemes diagnòstics, com el cas dels falsos negatius, degut, per exemple, als períodes prepatents, a la baixa capacitat de resposta d'un animal concret per motius diversos o perquè el paràsit hagi provocat una baixa resposta sistèmica, quan en infeccions concretes predomina la resposta local. També poden aparèixer problemes en forma de falsos positius, per una reactivitat creuada amb paràsits relacionats entre ells, per períodes postpatents que queden anticossos residuals i també donaria problemes en àrees endèmiques on les infestacions són habituals. Per solucionar part dels problemes associats a la detecció d'anticossos, s'han desenvolupat tècniques immunològiques de detecció d'antígens. Al laboratori s'obtenen anticossos enfront de material parasitari i s'usen per avaluar la presència d'antígens a la mostra a analitzar. En aquest cas, les mostres poden ser molt diverses, teixits, saliva, qualsevol fluid. Molt bé. Aquestes tècniques aporten com a avantatge no ser dependents de la resposta immunitària i diferenciar clarament entre infeccions presents i passades. De fet, en una infecció passada han de donar sempre negatives. Els assajos immunològics, tant de detecció d'anticossos com de detecció d'antigen, poden agrupar-se en dues modalitats. Assajos sense marcadors, com serien les tècniques de precipitació, aglutinació, fixació del complement, i, per altra banda, els assajos amb marcadors, quan se marquen o bé els anticossos o bé els antígens amb elements radioactius, seria la RIA, elements fluorescents, seria IF o IFI, si és indirecta, o quan se marquen amb enzims, seria el cas dels enzimoimmunoassajos.
Els mètodes de detecció d'antigen més emprats són, sense marcador, l'aglutinació indirecta. Així podeu observar en la diapositiva el seu fonament. I amb marcador tenim uns quants. Per a començar, parlem de la immunofluorescència en la modalitat directa, com es mostra a la diapositiva, però també la indirecta. Continuant, en tècniques amb marcador, també es gasten les tècniques immunoenzimàtiques de captura o sàndwich. I per últim, també s'empra molt la immunocromatografia, també coneguda com tira de diagnòstic ràpid. Així mateix, es poden realitzar assajos d'immunoblot. En aquests assajos es detecten els antígens, però prèviament han estat separats per mitjà d'electroforesi en gel de poliacrilamida i han estat transferits a una membrana de paper especial. Són les tècniques més específiques. Les tècniques de fluorescència tipus Luminex o Bioplex es basen en fixar a perles de material inert l'anticòs i cercar l'antigen que, si es troba a la mostra, donarà un complex que es pot detectar amb un segon anticòs, acoplat a una substància fluorescent. Aquesta substància fluorescent permetrà la detecció i quantificació, inclús la separació dels complexos, en un citòmetre de flux especial. En tercer lloc, ens quedaria parlar, introduir l'opció del diagnòstic molecular. En aquest diagnòstic molecular, el que es busca és àcids nucleics, fonamentalment l'ADN del paràsit, que és, sense dubte, el sistema més sensible i més específic i permet la detecció fins i tot d'un sol paràsit en pocs mil·límetres de mostra. A més, presenta una sèrie d'avantatges davant els mètodes tradicionals de diagnòstic. Per exemple, l'ADN genòmic és constant. El paràsit i l'hoste tenen seqüències úniques d'ADN i normalment diferencials entre ells. També són tècniques molt sensibles, es necessita molt poc material, molt poca mostra. I si s'addiciona les sondes poden ser dissenyades amb flexibilitat. Però, com qualsevol mètode diagnòstic, també tenen inconvenients, que cada vegada són menors i que donarien com inconvenient la possible detecció d'un fals positiu, ja que la seva elevada sensibilitat podria donar falsos positius, i també el requeriment d'aparells i reactius molt costosos, que no sempre estaran disponibles en zones endèmiques de paràsits. També, com a últim inconvenient, seria que no distingueixen entre paràsits vius i morts. Entre les tècniques de detecció d'àcids nucleics, la que ha revolucionat el diagnòstic dels paràsits és la PCR, o reacció en cadena de la polimerasa, la qual permet amplificar quantitats mínimes de material genètic i amplificar fins a generar milions de còpies, detectables fins i tot a primera vista en un gel d'electroforesi. Hi ha nombroses variacions que anirem descrivint al llarg de les lliçons vinents, com la PCR anidada o la PCR multiplex. Recentment, les tècniques d'amplificació han evolucionat a tècniques més ràpides, utilitzant per a aquesta rapidesa sondes marcades amb fluorescència que permeten visualitzar l'amplificació conforme es dona, és a dir, en temps real. Aquestes PCR s'anomenen PCR en temps real. O, fins i tot, es poden utilitzar combinacions de fins 8 encebadors per produir l'amplificació de cadenes llargues d'ADN que són visibles a l'ull humà, com la tècnica de la PCR LAMP, que a més presenta nombroses avantatges tècniques com que es tracta d'una reacció isotèrmica. Amb una única temperatura es pot produir la reacció. Tanmateix, hi ha assajos tipus Luminex, amb sondes marcades que s'uneixen a l'ADN diana, i el complex es pot detectar per citometria de fluxe.
al igual que passava amb els complexos antigen-anticòs. En els últims anys s'han desenvolupat noves tècniques com la PCR digital, que permet la quantificació absoluta de l'ADN d'una mostra, mitjançant la PCR en diferents gotes d'oli que separen totes les molècules existents. A més, s'ha identificat nous biomarcadors, com els microARNs, alguns dels quals es transporten en vesícules extracel·lulars, produïdes per tots els organismes vius analitzats. I així us deixo unes cites bibliogràfiques i uns enllaços d'internet perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.